Levantarse pronto un sábado y darse un paseo por la calle Mayor, ir descubriendo que está lleno de paradas, llenas de libros de todo tipo, de novela, de libros nuevos, de libros de segunda mano, y llegar a la plaza y tomarte un café y de repente escuchar una banda de música en directo que hace que todo esto pues sea más mágico todavía. Y pasar la mañana y que salga el sol y escuchar una charla donde participa una ilustradora, otra charla donde participa un escritor, una escritora, una política, es increíble. Eso es vivir la cultura. Per mi viure la vila és transformar una població en un gran llibre, en el qual ens trobem els escriptors, els autors, els editors, els llibreters, i donem vida, posem la literatura al carrer. Costen la literatura a la gent del carrer i la costen d'una manera molt amena, no? Amb activitats diverses, no només hi ha llibres, sinó que hi ha actuacions, hi ha conferències, hi ha xerrades, amb un ambient totalment festiu, on els baixos, que també és un valor afegit, els baixos de les cases velles doncs s'obren i acullen exposicions diverses o simplement llibres, i jo crec que això s'ho fa molt atractiu per la gent. És passejar envoltat de llibres, és passejar envoltat de cases, de comerços, que estan plens de llibres i que a més sembla que surtin de les seves pàgines. I és trobar-se amb els teus lectors. És una experiència única. Pues es tocar a la gente, tocar los libros, tocar, no sé, acercarte, ¿no? Es como la lectura de proximidad, es poder estar, además de ser, poder estar. És sobretot viure amb molts llibres i tant com pugui. Abans de ser escriptor, sóc lector. De fet, tots els escriptors en general, normalment, abans d'escriptors són lectors i, per tant, hi ha una relació molt específica de l'escriptor al llibre, que no és el monopoli de l'escriptor, però que els escriptors tenen. Un espai magnífic de convivència, on la cultura, el poble, doncs s'agafen de la mà per generar un dia inoblidable, no? Per als que ens dediquem doncs al món de la literatura, també trobar, no? amb els companys que fan altres coses, parlar, veure què hi fan, no? Que compartir literatura, art i bé, un
espai, doncs som un poble entranyable i tot de bona gent. Com una capbussada al món del llibre, per una banda els creadors, els editors, i després també amb la gent del territori, és a dir, amb un determinat ambient que en principi no l'imagines, diríem, tan ple de llibres com amb aquesta situació. Com viure plenament la cultura. Llibre, cultura, la gent, la lectura, escriptors i lectors. Vaja, un món meravellós. És viure en un entorn literari, que és el que més m'agrada del món, és compartir amb tota la gent que s'estima els llibres com jo tota una sèrie de vivències i de moments inoblidables, i en aquest cas aquest any, que és el centenari de l'any Pedrolo i que se celebra, que se li dedica a ell la Vila del Llibre de Cervera, doncs em fa una il·lusió molt, molt gran. No puc dir res més perquè estic, la veritat, molt emocionada. Jo sempre dic que si un dia hi ha una guerra nuclear intentaré anar en un lloc en què hi hagi molts llibres i no sé què passarà, però m'hi sentiré en seguretat. Per tant, el fet que Cervera sigui vila del llibre, per mi és un gran goig.